Passa que ja t'estan gravant, ja coneixes el Paco, no? És que... I això que no ens dona maquines? No, això és real com la vida misma. Es el Colacao, desayuno y merienda. Es el Colacao, desayuno y merienda ideal. Colacao, Colacao. Ara amunt. Colacao. Quines té aquesta? Mon Dieu... Les més famoses, doncs. No són aquestes les més famoses. La Vie en Rose. A mi m'agrada aquella del... Milò, té el Milò, la Full. Clar. Està molt bé. Però és que aquests són recopilatoris. Sí, home, sí. No, aquesta... A veure quina... A mi sempre m'ha agradat, aquesta. I allò de param... Patam. És això que estic dient aquí al meu company, home, i aquella que deu... No, rien de rien, no, je ne regrette rien, ni les mal qu'on m'a fait, ni les biens, tout ça me vient égal. No, rien de rien, no, je ne regrette rien, c'est payé, balayé, oublié, ça m'en fout du passé. Ahora vas a grabar tu presentación. Habla después de la señal. Hola, soy Josep. La mare que el va parir. Tio, què? Què ets tu, ciclista o què ets, tio? Hòstia, és que si baixo li trenco les dues cames. Tranquil, home, tranquil. No, tranquil ni punyetes, home, no ho has vist, home? Sí, cony, què vols fer? Ja saps com és això. Tu mensaje ha sido enviado. Bueno. Atención. Soy Marta. Quiero hablar contigo en directo. Pero yo quiero... Para hablar con esta persona. Sí. No, para no aceptar. Contesta después de la señal. Sí. És que esclar... Què, tio? Què? Tu que ets ciclista... No has vist el passar peatons o què? Escolta, el cotxe no me'l toquis, tio, perquè baixo d'aquí et trenco les dues cames, Tira! Tira! Me cago en la mare que el va... Home, va, que no val la pena. Cago en Déu que el... Va, que encara hi ha una desgràcia. A les ciutats, els ciclistes amb aquesta excusa, no?, que estan contribuint a la millora del planeta, a la salvació del planeta, segons ells. Vull dir, el que estan fent és transgredir les lleis constantment. Estic una mica cansat de tota aquesta colla de personatges que s'aprofiten de la ignorància dels demés per subsistir. M'entén? Tota aquesta caterva de curanderos, bruixes, vidents, collonades amb vinagre i altres coses no fan res més que fomentar la ignorància, l'oscurantisme, i em sembla doncs, que a aquestes alçades del segle això s'hauria d'erradicar. Jo tinc una imatge per cada cadena de televisió on vaig a treballar. Per exemple, al lloc on aniré d'aquí un parell de dies, la imatge en què jo he volgut que els espectadors em coneguin és exactament aquesta. Ara, si vostè em pregunta com va vostè a buscar el Televista, senzillament, vull dir, jo només haig de fer que anar a buscar un altre element que em permet aquesta transformació. Aquesta és la imatge que jo dono pels tertulians d'Euskal Telebista. Bat bi, hiru, lau, iri paregi suare. Itzazu kontuz, per exemple. Això és una de les coses que costa molt d'entendre, però això, esclar, això només és a còpia de tants anys i de la professionalitat. Quan jo me'n vaig al Canal Sud, entonces yo me pongo así me pongo en la imagen esta y me sale pues la vena más andaluza me sale. Me no falta la mi madre, todito te lo consiento serrana. A veure, senyor moderador, si això s'ha de convertir en una tertúlia d'acoso i de ribo... Què passa? Amb aquesta pinta de Coto Matamoros que t'has presentat avui, és normal que estiguin tots contra teu, Home, sempre m'hi presento, és la meva pinta. Sí, sí. Sí, Marta. No, para no aceptar. No. Contesta después de la señal. Sí. Que no se oye la señal.
Señorita, no se oye la señal. Marta. Esto se han callado, esto. Però, sí, tothom aquí s'està omplint la boca de llibertat, no? Aquí. Però és una llibertat tan controlada, no? Que fot fàstic, això. Vull dir, jo aquí... Jo em rebel·lo, no? Jo menjo la bolleria industrial, perquè sí, perquè em dóna la gana, no? Per protesta, no? Respiro fum pol·lucionat, m'enteneu? Fixeu-vos, quin goig que fa això. És un snack de mitja tarda, senzillament. Ara us ho demostraré. Això és una cosa que estic segur que és dolentíssima pel cos, però a mi m'agrada. Combines això amb una Coca-Cola al darrere i hi ha com una espècie de barreja que és explosiu, no? Si tens una llaga a l'estómac te la cura immediatament, no? Perquè et rebenta tot per dintre, que tampoc està malament. A mi el sexe real no m'atrau, no m'agrada tant com el sexe que puguis trobar en pel·lícules o en vídeos, perquè aquestes coses, per exemple, a la vida real no passen, no és cert. Vull dir, el sexe a la vida real té poca imaginació. En canvi, doncs, aquí és molt més estimulant, no? Aquí teniu, per exemple, aquesta doble invasió, ciència-ficció, evidentment, aquí s'alien els marcians amb els venusins i invaeixen doblement. Aquesta, Transsexual Prostitutes, aquesta van arribar, fixeu-vos bé, al número 41, i a partir d'aquí se'ls hi van esgotar les idees. Jo he vist les 35 o 36 primeres i estan francament bé. Penseu una cosa, el cinema convencional arriben a fer 2, 3, màxim 4 versions, bé, excepte el Rocky, vull dir, aquest ja es va disparar. Però amb el que costa amb el cinema convencional arribar a 2, 3 versions, aquí han arribat a la 41, a l'entorn del transsexualisme. Fixeu-vos bé la imaginació que requereix arribar a 41 versions diferents de la mateixa cosa, no és cert? Aquesta és una pel·lícula, El Follagallines, que jo la trobo interessantíssima, perquè té unes connotacions filosòfiques dignes de mencionar, verdaderament remarcables. Fixeu-vos bé que el protagonista, un cop ha consumit l'acte amb la gallina, el que fa és menjar-se-la. Aquí es veu perfectament, se la menja. Què és això? Per mi és un acte d'amor sublim, és un acte litúrgic, religiós. A moltíssimes religions, una de ben propera a la nostra, també es produeix, no? Vull dir, aquest menjar-se el Déu en el que creus, no és cert? És fer aquesta comunió, aquest lliurament tan íntim, aquesta estimació sublima. També remarqueu una mica la ronyonera que porta el protagonista i les sandàlies que es marca. Aquí ho teniu tot. Verdaderament interessant, vull dir, per fer un estudi antropològic, sociològic i polític, si voleu, cada pel·lícula dona per molt. Ja, fixeu-vos bé, per acabar, vull dir, aquesta s'obren comentaris. Veieu bé doncs, que la senyora té a dintre la seva boca 2 peus i un membre viril. Sensacional, sensacional. Clar, vull dir, això a la vida real és infreqüent. Quan estic dalt del cavall, puc ser qualsevol cosa. Puc ser el Capitán Trueno, puc ser Taras Bulba, puc ser el General Custer del 7è de cavalleria i puc ser el Sitting Bull. A vegades, doncs, juguem a ser un centaure. Jo sóc un centaure, jo sóc meitat cavall, meitat home. M'enteneu el que vull dir? I ell? El cavall no ho sé exactament. S'hi troba de gust, Vull dir, no revela, no? El cavall em comunica que ja li està bé que jo adopti aquests rols. Ai, mi morena, morena clara, ai, mi morena clara.
the charge of the Light Brigade. Charge!